Bon dia, popus. Ai. Jugant a la taula m'estic donant compte que estic atrapat a una fucking simulació de pasteleria. I se'm cremen tots. Mireu. Anem a recrear-lo. No tinc frosting. Si t'ho pares a pensar, potser per això se'm dona tan bé estar al xoc treballant, Bueno, amanece un altre dia amb núvols. Però el vídeo d'avui és molt interessant per totes les persones que compartiu pis. És que no hi ha molta llum avui. Me cago en... Avui ensenyaré a YouTube el meu major invent. El compi del mes. Porto 3 anys desenvolupant el compi del mes amb diferents compis i crec que aquesta vegada estem arribant a la definitiva. Però primer, anem a esmorzar una miqueta, ens dutxarem i anem a explicar com funciona. I bueno, per si no ho entès la referència al principi, ara estic treballant al xoc tot el dia fent pastissos d'aquest tipus. Bueno, més que fent-los, venent-los, ojalà fent-los, no? Depèn del dia, però da igual, això. No sé, com que em fet molta gràcia perquè jo de petit estava tot el dia jugant amb aquells jocs i se'm donaven superbé i ara això també se'm dona superbé. No es passi que a vegades esteu morint de gana i dieu, va, vinga, faig unes quantes cosetes i menjo alguna cosa. Però comences a fer les quantes cosetes i tens tanta gana que te marees. Sabeu quan la vida us somriu? Quan esteu esmorzant coses boníssimes. Vale, bueno, mira, pan sin gluten. No és que tingui res contra el gluten, de fet, a mi m'encanta el gluten, però el xoc no. Pues aquest pan sin gluten anirà amb una mica de pesto casolano i una burratinya. I aquí tenim nèctar de uva i melocotón en mi ceràmica. Oh, yeah. Són les 12:30 i estem esmorzats i dutxats. Les Slow Mornings segueixen com han de seguir. Anem a explicar el compi del mes perquè avui em toca fer molta feina. Estem desbloquejant nova part de la casa, gent? Sí, sent el soroll de la rentadora, però bueno, un ha d'aprofitar el seu dia lliure per fer tota la casa, així que... El compi del mes! Vale. Pràcticament, el compi del mes és un sistema de punts super estricte en el que tot el que fas bé o malament en aquesta casa suma i resta punts. Les regles del joc són confidencials, encara que les tenim aquí apuntades, però us diré quines de les coses, per exemple, sumen punts. Imagineu que estem, la Oli, la Noa i jo, sopant tots juntets un dia. Ens anem a dormir i deixem tots els plats a la pica per netejar. Si el dia següent tu et despertes i neteges els plats de tots, dels 3 components del pis, t'emportaràs això. Aquest dibuixet aquí no vol dir res, però estampat aquí és mig puntamen que t'emportes. Coses que sumen també, doncs per exemple, llançar la brossa, hi ha rebuig, paper, plàstic i vidre. Si llences 2 d'aquests, t'emportes la bolsa de basura i n'has de llançar 2. Facilíssim. Anem a veure ara com està el rànquing d'aquest mes. Bueno, podria ficar música èpica jo de sobte. És que la Noa a vegades sembla que no ho vol entendre, però ja ho vam solucionar, vale? Solucionar. L'Oli és l'única que no té problemes amb aquest rànquing. Per començar, tenim les fotos del mes que representen el nostre estat actual, vale? I el representen bastant bé. I després tenim coses que ens han sumat punts i ens han restat punts. Com he estat tots els dies treballant, ni siquiera m'he ficat a apuntar quants punts tinc jo, o quants té la Oli, o quants té la Noa. Així que anem a mirar-ho. 9,5. Jo tinc 9,5. La Oli 7,5! I la Noa 1, 2, 8, 9, 10! Bueno, no funciona tan bé. Això és extern al compi del mes. Ara, si no ho fas, afecta el compi del mes. Ho esteu entenent? Perquè et dono la sensació que ho explico superbé, en veritat, I s'arresta un punt si no neteges el que te toca. A mi aquesta setmana em toca netejar la sala d'estar. Estem a dilluns, així que jo me lo libero ja. Ai, però està ben sucia, Igual no sé com fer amb aquesta casa per embrutar-ho tot tant. Però bueno, me pongo a ello, chicos.
Mireu, un dia normal jo estaria a 15 minuts d'entrar a treballar. També us dic, estic portant el meu primer Instagram i després de 3 dies de publicacions... És a dir, podeu ara mateix anar amb aquest Instagram, la Peti Hotel, donar-li like. També podeu anar al meu Instagram, de fet. Li podeu donar like a tot i ja està. També ja de pas, si estem donant likes amb aquest vídeo també. A dinar, gent! Pasta amb salsa gorgonzola, cortesia de la guitarra. El millor de treballar en el món de l'hostaleria, o literalment l'únic bo de treballar en el món de l'hostaleria, és el menjar gratis. També cortesia de la guitarra... Aquesta cullera que veieu és el mordisco perfecto. Són les 3 de la tarda i he acabat de dinar. He fet tot el que havia de fer, estic supercontent. Avui és el meu dia libre, gente. Ara toca divertimento. El que flipo és que normalment la gent utilitzem el nostre dia lliure com per organitzar-nos la nostra vida. L'únic que he fet ha sigut netejar la casa, assear-me jo, menjar, treballar una miqueta més realment amb les xarxes socials. Vull dir, aquesta tarda me la prenc per mi i jo no sé quan durarà aquest vídeo, perquè m'està passant últimament és que em fico a gravar vídeos i els vull fer com molt llargs, o que durin mínimament com, jo què sé, 10 minuts o així, i acabo oblidant-me que estic gravant vídeos perquè em passen 1000 coses i ja no em ve de gust acabar-los una setmana després. Llavors, avui us he explicat el copy del mes, que és una cosa essencial per entendre els meus vídeos d'ara endavant, perquè bàsicament estic vivint amb 2 persones més i és nostre dia a dia enfadar-nos pel compi del mes. Encara que el compi del mes hauria de ser com per no enfadar-se, perquè està perfectament ideat perquè sigui un regal per tots. Però bueno, dit això, papús, doneu like, comenteu què us sembla el compi del mes, subscriviu-vos, compartiu el vídeo amb molts amics i ja està, nos vemos en el siguiente. Ciao! Per cert, vaig a sortir a casa i enceré tota la brossa, així que... Em puc sumar una basurita d'estes. Fa peste. Chao, chao, chicos.